És una manera de que el nostre estudiantat, però també estudiants d'arreu del món, puguin accedir a un material de qualitat i ho puguin fer el seu ritme d'aprenentatge i segons les seves necessitats. Bé, m'agradaria donar 3 recomanacions. La primera és començar petit, és a dir, no cal començar compartint un curs sencer de cop, es pot començar amb petites unitats didàctiques de poc en poc. El segon, col·laborar, crec que és una de les fortaleses d'aquesta iniciativa, que es pot col·laborar amb altres docents, revisar material d'altres, col·laborar amb altres docents a generar-ne de nou. I la tercera, i jo crec que molt important, fer accessible aquest material en plataformes d'accés obert, com són la Zona Vídeo, l'UPC Commons Aprèn, perquè d'aquesta manera altres estudiants poden accedir de tot el món i, a més de facilitar-te el compartir els materials, els fas més accessibles a una audiència molt més gran. Per aconseguir entre tots que l'educació sigui un bé més accessible i més divers.